Dimecres 14 de setembre. Evangeli i Salm. Lectura primera. Jesucrist va baixar, per això Déu l'ha ensalçat. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Filips. Jesucrist, que era condició divina, no es volgué guardar gelosament la seva igualtat amb Déu, sinó que es va fer no res fins a prendre la condició d'esclau. Havent-se fet semblant als homes i començant de captenir-se com un home qualsevol, s'abaixà i es feu obedient fins a acceptar la mort i una mort de creu. Per això Déu l'ha ensalçat i li ha concedit aquell nom que està per damunt de tot altre nom, perquè tothom al cel, a la terra i sota la terra doblegui el genoll al nom de Jesús i tots els llavis reconeguin que Jesucrist és Senyor, a glòria de Déu Pare. Paraula de Déu. Salm responsorial. No oblideu les obres del Senyor. No oblideu les obres del Senyor. Escolta, poble, el meu ensenyament, escolta les meves paraules. Aprèn dels meus llavis aquests records, t'aclarirà el sentit dels fets passats. No oblideu les obres del Senyor. Quan els feria, els buscaven, es convertien i tornaven a Déu. Es recordaven de Déu, la seva roca, del Déu Altíssim, el seu Redemptor. No oblideu les obres del Senyor. Però no eren més que paraules, mentida davant d'ell a flor de llavis. Els seus cors no eren sincers, cors infidels a l'aliança. No oblideu les obres del Senyor. Ell, tot amor entranyable, els perdonava la culpa i la vida, refrenava tot hora el seu rigor, s'aguantava per no ésser sever. No oblideu les obres del Senyor. Evangeli. Aleluia, aleluia, aleluia. Us adorem, ó Crist, i us beneïm, perquè la vostra creu heu redimit al món. Aleluia, aleluia, aleluia. El fill de l'home ha de ser enlairat. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, Jesús digué a Nicodem: Ningú no ha pujat mai al cel, fora d'aquell que n'ha baixat, el fill de l'home. I així com Moisès en el desert enlairà la serp, també el fill de l'home ha de ser enlairat, perquè tots els qui creguin en ell tinguin vida eterna. Déu estima tant el món que ha donat el seu fill únic, perquè no es perdi ningú dels qui creuen en ell, sinó que tingui vida eterna. Déu envia el seu fill al món, no perquè condemnés, sinó per salvar el món gràcies a ell. Comentari. La festa d'avui no pretén fixar-se en la creu com a instrument de tortura i mort. Parla de l'amor generós de Déu, que vol donar vida i salvació a tothom. Tots hi tenim accés per la fe en el Fill de Déu. Ell és qui fa conèixer i viu l'amor misericordiós del Pare, fins al moment de ser enlairat a la creu. Acollint aquesta estimació de Déu que hem conegut en Jesús i adherint-nos-hi d'acord és com trobem la font de la vida. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Desitjo una bona jornada.